Sant Esperit és un monestir franciscà enclavat a la Serra Calderona, concretament a la vall de Toliu de Xilet, el Camp de Morvedre. El monestir va ser fundat per Maria de Lluna, dona de Martí I d'Aragó, Martí el Humà. El monestir va ser creat el 3 de març de 1404. El convent té una biblioteca amb un fons de 80.000 llibres i 34 incunables, és a dir, llibres impresos abans de 1501. El monestir atresora també peces de l'escultor Mariano Belliu, obres també de Ribalta, Estruch i altres artistes. La zona i el convent ofereixen innumerables opcions. Fins i tot es pot fer nit i participar en exercicis de meditació. Nosaltres aprofitem l'espectacular entorn natural i anem a pujar el pic de l'Àguila. I anirem també a visitar el drac de la Calderona. Però dius que vinguem en la classe. És possible. La ruta d'avui serà d'aproximadament 10 quilòmetres. Agafem la pista que apareix darrere del monestir fins trobar les indicacions del GM, que seguirem en el primer tram fins a arribar al pic de l'Àguila. Iniciem la ruta amb una pujada que transcorre la major part entre l'ombra dels pins de la Calderona. La zona està farcida de senders i camins, per tant, caldrà estar molt atent per no despistar-se. Si podem utilitzar alguna aplicació del mòbil o algun dispositiu d'orientació, ens anirà bé. Espera, sí, ¿no? Però on marca el XR, Colau? ¿Por ahí? On marca el XR? I allà, què n'hi ha? N'hi ha alguna senyal allí? Ah, una X. Una X. Per tant, la X què implica? Que por ahí no. Que per ahí no és per ací. Val? Que la ruta no es por ahí. De figues paleres. Sí. ¿Sigues vale? Bueno, no, de figues paleres no. Les figues paleres és el fruit d'este cactus. Ah, ya. Però mira, Este cactus Está tot ple. el varen veure. Ya. això és una figa. ¡Hala! ¿La podemos agarrar? Una figa palera. Vale, va, anem a veure si arribem al pic de l'Àguila. A la Calderona hi ha diversos pics de l'Àguila. Esta vegada hem pujat al que està al terme de Xilet, amb 466 metres d'alçada i des d'on hi ha unes vistes magnífiques del sud-oest de la Serra Calderona. Baixem del pic amb la Mola de Segart al davant i buscant la pista que ens portarà direcció a la muntanya Redona, per on baixarem a descobrir el drac de la Calderona. Ella està parlant. Parda. En el cor, míralo, míralo. Allá. ¿Qué es? Un cor. En esta caseta podries viure? Sí, Sí? Jo crec que està destrossada. Anem a veure. se pot arreglar. Se pot arreglar? Mira, vengo y tot. Hola. A veure. Mira, n'hi ha una llar. N'hi ha una cuineta. Pues claro que se pot viure. Sí? Que Me hauria la que compre, arreglar-la. ¿cuán val? Però tindries que posar una porta super forta Claro. perquè no la trenquen. Però bueno, calfar-se se calfaria ràpid perquè és molt menudeta. Vale, anem. Y me acostumbraría a hacer... Ah, mira lo que tenía. una batida Sí, Para hacer carne. vale, va.
No cal. Ixim. Sabeu de què se feien les graneres? De xespa. D'herbes com esta. Seques. Agafaven això o com esta. Agafaven esta herba, l'anyugaven fort i feien graneres. Com? Ixes herbes. Este. Sí. A veure com agranes. A què val per agranar? Eh? A que sí? Però abans les graneres eren tal qual ho havies fet tu. Les feien i eren xicotetes, aixina. Les graneres. Després es posaren un palo per a que foren més còmodes. Però eren aixina. A la falda de la muntanya Redona deixem el camí per agafar una senda que apareix a la dreta. Això estarà verda. Sí, no tenen molt bona pinta, Colau. No, això està podrida. Veus? Se podria ser. Però jo crec que estarà verda, Tete. Esta. A veure. Esta está bien. Te vas a hacer mal. La pots arrencar o no? A veure. ¡Tenim una! ¡Eh! Esta sí. Cuidado. I què dius, que estarà Una verda? punxeta. No ho sé, Teta. No tinc ni idea. Ara no l'obrim. Doncs l'obrim en casa. Mierda, mierda. Fa olor a foc. Fa olor a foc. Que fa olor a foc. Que això és que el drac està per així propet. El drac de la Calderona. ¡Chulo! ¡Hala! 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 ¡Ay, entrar! No se pot entrar, crec. ¿Es una casa? ¡Wow! El drac de la Calderona és una escultura habitable, és a dir, una casa amb forma de drac. En 2024, Rea Marmentini, una escultora en pedra originària de Màlaga, es va trobar amb una antiga cantera de pedra roja a les faldes del Parc Natural de la Calderona, en el terme de Gilet, i va tindre una visió, i va decidir que eixe era el seu lloc. L'escultora conta que quan va veure el mos que la cantera havia donat a la muntanya i l'edificació tan lletja que n'hi havia en un espai tan bonic, la idea se li va aparèixer. Diu que va ser una connexió instantània, coses que es passen als artistes. El drac de la Calderona és un projecte de recuperació paisatgística d'una antiga ferida que va patir la muntanya. El concepte va ser curar la ferida mitjançant una escultura i l'activitat artística que el drac té al seu interior. El drac va néixer per inspirar artistes. El 2014, un incendi va obligar a desallotjar la zona i el projecte va quedar parat fins al 2020. El drac ha estat molt de temps dormint i, per desgràcia, va patir vandalisme de gent que no respecta les coses. Però després d'uns anys dormint, es decideix a despertar. L'Associació Cultural del Drac de la Calderona gestiona la seva rehabilitació i reconstrucció. Si es vol visitar, s'organitzen jornades de portes obertes. Teniu tota la informació a la seva web. Un barranquet. Un altre pi que s'ha caigut. Este és més gran que l'altre. Creuem este barranquet i tornem al pàrquing. Ja hem acabat. Les figues paleres com va? Vale, sobre les figues paleres,
que el iaio sap més. Vale, arribem al pàrquing i s'acaba la ruta. Adeu, fins a la propera.